Hola, hola amics, com esteu? Avui tenim un clàssic de futbol, Real Madrid-Barça. Jo avui m'ho miraré com els senyors, des del sofà. Ara, m'agradaria poder guanyar per fi un clàssic, perquè diria que tots els que hem fet fins ara hem palmat. No hi ha res que et doni més bons auguris que perdonar el Madrid. Sembla que no n'aprenem. No, no tenim història, no ho coneixem, això. Semblem novatos. Hem fet una enquesta abans del partit i el 70% de la gent diu que guanyarà el Barça. I això que fa Jordi Alba de posar-se les mitgetes perquè en comptes de la senyera hi quedi l'estanquera, de debò no ho acabaré d'entendre mai. Què és la bandera de Catalunya i no una estelada independentista, animal? Va, ara, barraca! Gol! Toma! Aubameyang! Bueno, menys mal hem marcat un golet. Ha costat, eh? Centrada de Dembélé. Al final ens l'haurem de quedar i tot aquest noi. Àrbitro! La hora! Per cert, la cella aquesta d'Ancelotti, sabem si se l'aguanta amb celo o algo, perquè està a les 24 hores del dia així, tu. Demanava penal al Vinícius. Ha estat una piscina que ni Michael Phelps. Gol d'Araujo! Fent un puyol. Córner, pam, cap a dintre. I el Madrid encara està plorant el penal de Vinícius. Va, va, va. Caram, tu, quin tros de primera part que ha fet el Barça. Això sí que no m'ho esperava pas. 3-0, tu, Ferran Torres. Visca follos! Que això no és fora de joc? Però sí, d'un metre i mig. Gol! El quart! I Aubameyang picant la pilota. Ara mateix vaig escrivint al volant mèdic perquè el senyor colegiado assistente se'n vagi a Òptiques Morató. Atenció, senyor Xavi Hernández. Anem guanyant 0-4 i estem al minut 65. Anem tisos després d'haver guanyat a Istanbul. Seria interessant fer algun canvi. Què li sembla? Aviam, llista de la compra de Joan Laporta per celebrar aquesta nit el Ludegas. Puro, xampany, corbat al cap i un fotògraf que casualment passi per allà i l'agafi quan vagui ja ben xopta. Baix. Piqué, quin populista, minut 92, 0-4 i el tio pujant a rematar un corda com si no hi hagués demà, a veure si pot marcar allà el cinquè. I fins aquí, s'han acabat els fantasmes contra el Madrid, ja era hora. Hem tardat només 250 anys a treure'ns la etiqueta aquesta. 0-4, com les quatre barres de la senyera. Dediquem aquesta victòria al Fondo Sur, al Nuevo Bernabéu, a Don Florentino, a la Central Lechera, a l'Espíritu de Juanito, a Toñín el Torero. Au, a fer punyetes. Ah, una cosa, no la guanyarem, però com a mínim us podrem donar la tabarra dient «Ai, Liga!». Ens veiem després de l'aturada de seleccions. Salut!